Jocs de taula, begudes refrescants i food trucks per a quan entre la gana de menjar. Eixe era el plan per a la vesprada de diumenge en les festes de la urbanització Vista Calderona. Un dia per a tancar els campionats de jocs de taula organitzats dies abans i lliurar els trofeus als seus guanyadors i també al de les altres competicions que s'havien organitzat com la de futbol sala. El que se va realitzar aquí en Vista Calderona són terminar partides de parxís. También hemos hecho este año por primera vez un campeonato de futbolín, en el cual estamos teniendo mucho éxito, con mucha participación de la gente, y luego posteriormente se van a entregar unos trofeos sobre un campeonato que hicimos de fulbito con también mucha participación de gente. Una vesprada de diumenge amb la qual tancar una setmana i agafar forces per a la següent, ja que la urbanització Vista Calderona encara tenien molts actes a celebrar. Per a la setmana del 5 al 11 d'agost havien programat una festa Holi, una vesprada de proves per als més menuts amb una pista americana i les tradicionals nits per a sopar, torrà i paella. El lunes vamos a hacer nuestra primera fiesta Holi, la cual tenemos, creemos que va a participar muchas personas, pero vamos, va a ser muy grande. El martes tendremos una pista americana, el cual el año pasado ya triunfó con mucha participación de niños, y luego lo típico de aquí es la noche del viernes, una cena que será con embutido torrá, que haremos aquí la torrá, y el sábado por la noche nuestro típico concurso de paellas. Uns actes festius a Vista Calderona i a la resta d'urbanitzacions que serveixen per a que la gent d'estos nuclis poblacionals de fora del nucli urbà convisquen entre ells i aconseguir fer que aquestes zones siguin alguna cosa més que nuclis dormitoris. Como se puede ver, es un momento de encuentro, de charla, de compartir el día a día, de compartir amistades y de que la gente que muchas veces utilizan la zona residencial como zona dormitorio, pues que se haga lo que llamamos que se haga barrio y que la Pobla al final se convierta en un pueblo comprometido y en un pueblo cohesionado y vertebrado. Els actes de diumenge finalitzaren amb el lliurament dels trofeus als campionats de xocs de taula i futbol sala.